Hola, hola! Benvinguts una setmana més al canal. Moltes gràcies per ser aquí. Com heu vist al títol, avui us porto un vídeo una mica diferent, un blog literari. Per qui no sàpiga què és, bàsicament serà un vídeo que jo estaré gravant durant 3 o 4 dies en què us aniré parlant dels meus moments literaris, quan llegeixo, o si començo algun llibre, o si acabo algun llibre, si em compro algun llibre, això, coses relacionades amb la literatura i els llibres en el meu dia a dia, però també altres temes més de les meves rutines o de la meva feina, temes que potser si parlem només de llibres no sorgirien, no? I que també m'agradaria compartir amb vosaltres. I bé, això al cap i a la fi un vídeo que potser ens acosta una mica més, a mi a vosaltres i vosaltres a mi. No sé si estic dient bé aquesta frase, però això, que espero que us agradi i si agrada doncs ja aniré fent més sovint. I per començar parlant de llibres, us parlaré del llibre que vaig començar ahir al vespre, potser ho vau veure a Instagram, és La metamorfosi de Franz Kafka, un clàssic que jo encara no havia llegit. I això, el vaig començar ahir al vespre, i us aniré explicant què em sembla. I bé, no m'enrotllo gaire parlant de la metamorfosi, la majoria de gent ja sabem de què va i tampoc em vull allargar molt en aquest vídeo, crec que potser faig una ressenya en un altre vídeo, però vinc a parlar d'aquest llibre per parlar-vos de la llibreria on me'l vaig comprar, que és la llibreria Ona de Barcelona, al carrer Pau Claris, a prop de plaça Urquina, Ona. Me'l vaig comprar el primer dia que hi vaig anar, que diria va ser el juny, poc després que ens comencessin a desconfinar, van obrir, em sembla que volien obrir per Sant Jordi o a l'abril i clar, van haver-ho d'endarrerir una mica i van obrir més cap a l'estiu i el primer dia que hi vaig anar jo per dir vinga, col·laborem amb el negoci, em vaig comprar aquest llibre i res, només això, que si no coneixeu la llibreria Ona, jo us animo molt si viviu a Barcelona o hi passeu algun dia que la visiteu, perquè és una llibreria molt gran, però a part d'això és una mica un museu, té molts espais amb coses exposades, l'espai infantil també és molt xulo, està molt ben decorat, és un espai molt ampli i té un espai per fer xerrades, conferències, presentacions molt xulo. I això, i que també estigueu al cas si us interessa una mica la vida cultural al voltant del llibre i la literatura, doncs a les seves xarxes socials, perquè fan moltíssimes coses. Ara actualment les activitats són amb reserva prèvia per tot això dels aforaments, però jo us recomano molt que si teniu l'oportunitat doncs que hi aneu i que està molt bé l'espai i la llibreria, però una altra cosa que caracteritza molt la llibreria Ona és que només hi ha llibres en català i que tots sabem, no?, que hi ha molts llibres en català, però al moment que veus una llibreria plena i dius uau, i tot això és en català, que xulo, i tots els llibres infantils. I jo penso que és una aposta molt valenta com a negoci, no?, de dir mira, nosaltres només vendrem llibres en català, tenim tota la botiga plena i reforcen la venda de llibres amb totes aquestes activitats i fent-se veure molt a les xarxes i jo crec que ho estan fent molt bé i penso que s'ha de donar suport a les llibreries. Des d'aquí us animo a fer les vostres compres de llibres a les llibreries. I res, no m'enrotllo gaire més, me'n vaig a llegir, això no ho he dit, som dissabte a quarts d'11 del matí, avui està el dia una mica tapat, per tant no crec ni que surti al carrer, així que llegiré bastant i us aniré actualitzant amb la meva lectura de Kafka. Deixeu-me als comentaris quin llibre esteu llegint ara mateix, si voleu. Hola, hola, bona tarda! Són les 6:10 del dissabte. Us vinc a actualitzar una mica amb la meva lectura de Metamorfosi, de Kafka. La veritat és que m'he forçat a parar de llegir perquè he llegit gairebé la meitat. Aquest matí estava llegint i és que l'estava devorant i dic m'està agradant, però sabeu allò que vols que et duri una mica més la lectura i m'he forçat a parar i he dinat i he estat fent altres coses perquè no se m'acabés tan ràpid, però la veritat és que m'està agradant molt, però bé, l'opinió me la guardo per quan l'acabi, suposo que entrarà també dins d'aquest blog. I ara us vinc a parlar de 2 llibres més que també relacionaré amb una llibreria, que són els 2 últims llibres que m'he comprat, que vaig anar amb la Misha i la Marta, del canal La Mar de Llibres, a visitar la llibreria Byron de Barcelona, que és una llibreria que va obrir tot just la setmana passada i vam anar, crec que va obrir el dijous o el divendres, i nosaltres hi vam anar dissabte passat i em vaig comprar 2 llibres, allò que dius, vinga, va, per donar suport a l'obertura de la llibreria, he comprat llibres, però la pila de pendents és infinita, però us els vinc a ensenyar per si teniu curiositat per saber quins llibres m'he comprat i per si us poden servir per compres vostres.
Un dels llibres que em vaig comprar és El ball d'Irene Nemirovsky, el meu primer Petits plaers de l'editorial Viena. Mireu, és que són uns llibres preciosos, les cobertes, sempre... És allò que els mires i dius, me'ls compraria tots. I no l'he llegit encara, però com veieu és molt curt. El que hem volgut fer amb aquesta col·lecció de Petits plaers a Viena és això, oferir petites obres literàries. Ells diuen, mira, no cal que sempre les grans obres o els grans clàssics siguin totxos de 400-500 pàgines, amb obres breus podem gaudir de grans novel·les i de grans obres, i és això, ells editen, no tots, aquest no té ni 100 pàgines, diria, 70, 85, però n'he vist que en tenen 100, 150, depèn de la història, però bé, és el meu primer Petits plaers, és que els segueixo per Instagram i veig les cobertes tan precioses i sempre és com, em vull, i no m'havia comprat encara cap. Aquest és una traducció de Xavier Pàmies i res, quan el llegeixi ja us explicaré què m'ha semblat, però me'l va recomanar la Marta, que en tenia allà uns quants, el noi de la botiga de la Byron, i li vaig dir, va, quin d'aquests em recomanes? I em va dir que aquest li havia agradat molt. I l'altre llibre que em vaig comprar va ser per recomanació de la Misha, és L'últim amor de Babadúnia, d'Alina Bronsky, amb traducció de Ramon Ferrés. És un llibre de l'editorial Les Hores, que els hi vaig comentar que és una editorial que he anat veient per les xarxes i així, però encara no n'havia llegit cap llibre i vaig dir, ostres, també tinc ganes de provar aquesta editorial, i la Misha em va dir que li havia encantat aquest llibre, està ambientat a Txernòbil, tampoc he llegit gaire la sinopsi, però amb una recomanació seva jo ja me'n refio que serà un bon llibre, i també veieu, és molt curt, i res, espero també llegir-lo aviat. I res, us venia a parlar d'aquests llibres que m'he comprat perquè ara me'n vaig a mirar llibreries, però no, espero no comprar, tinc un objectiu. I és que m'ha agafat, no una obsessió, però m'ha agafat per voler llegir El Comte de Montecristo. I n'he vist que hi ha una edició, és un llibre de més de 1000 pàgines, però he vist que n'hi ha una edició en català de fa uns quants anys publicada, però he pensat que segur que és el típic llibre que en botigues de segona mà, Rereads i així segur que en tenen, i vull anar a donar una ullada i aprofitaré per fer una volta pels carrers de Barcelona, que ja han encès també els llums de Nadal. I sé que això dels llums de Nadal, al cap i a la fi, és una mica una estratègia per dir, és Nadal, comprem! Però a mi la veritat és que m'agrada molt passejar pels carrers quan ja és de nit amb els llums de Nadal encesos. Em sembla com, no sé, és un ambient molt bonic i sí que fan això d'incitar-nos potser a comprar. Però això, que em ve de gust passejar una mica per Barcelona, veure els llums encesos, que diria que els van encendre ahir o abans d'ahir, i m'aproparé a un parell de Rereads que tinc bastant a prop, a veure si trobo un conte de Montecristo. I res, després us ensenyo si me l'he comprat o si m'he comprat algun altre llibre, que pel meu bé espero que no, perquè és això, jo tinc molts llibres pendents, que d'això ja en parlarem un altre dia, però que jo durant molts anys de la meva vida no he llegit gaire i he comprat, per tant, tinc llibres molt acumulats. Però això, que després ens veiem d'aquí una estoneta. Doncs he sortit del primer Reread i no he trobat El Comte de Montecristo. De fet, cap llibre d'Alexandre Dumas. Me'n vaig a un altre Reread que està a 10 minutets, a veure si allà hi ha sort. I se m'entalen les ulleres! I res, i també he hagut de fer mitja horeta de cua per entrar a la llibreria, hi havia l'aforament complet amb això del virus i tal. Però bueno, també és un bon senyal haver de fer cua per entrar a una llibreria, senyal que la gent vol comprar llibres. Res, a veure si ara tinc més sort. Apa, fins després! Vaig esmorzar. Només us volia explicar que ahir al final no vaig gravar. No vaig trobar cap Comte de Montecristo. No és un llibre, suposo, tan típic que tots tenim a casa i que un dia decidim portar a la botiga de segona mà. Ni en català, ni en castellà, fins i tot algun Reread que hi ha a zona de francès tampoc.
Però res, no hi ha Comtes de Montecristo. M'agradaria saber, si voleu deixar als comentaris, si a casa vostra teniu aquest llibre. A casa meva no, per això també vaig pensant, si a casa teva no el tens ni l'heu tingut, tampoc vol dir que tothom sigui el típic llibre que té a casa, com d'altres que sí que segur que tots compartim. Això, me dieu als comentaris si teniu el Comte de Montecristo, no és que us el vulgui pispar, per curiositat, saber si el teniu, si l'heu llegit, si coneixeu algú que l'hagi llegit. I això, me'n vaig a esmorzar. I després us ensenyaré, vaig amb la meva companya de pis, que estic de vacances en uns dies, i vam dir, fem alguna cosa especial. I anem a un lloc que crec que serà molt xulo, després us ho ensenyo. Bona tarda! Què us han semblat les fotos i vídeos? Ai, m'ha encantat. Bé, no he fet cap vídeo del cartell del lloc on hem anat, però bàsicament he anat amb la meva companya de pis a l'exposició de Banksy que estan fent a l'Espai Trafalgar, es diu, a prop d'Urquinaona. I res, bàsicament, jo és que soc bastant fan d'aquest artista, en Banksy, que suposo que tothom ho sonen, no? Aquestes imatges és un grafiter que és desconegut, no se'n coneix no se sap qui és, bàsicament. I hem anat a veure aquesta exposició, que el que s'exposa allà són còpies i impressions de còpies, no és cap obra original, perquè les obres originals són totes als carrers de diferents ciutats arreu del món, però ell ja ho ha dit més d'una vegada que ofereix el seu art perquè sigui copiat, reproduït, perquè ell el que vol és que les seves obres es coneguin, perquè ell considera això, que transmeten uns missatges i uns valors, no? I vol que els seus missatges i valors circulin per tot el món. I també us volia venir a parlar de la pel·lícula que ara he acabat de mirar, que ja som la tarda, he dinat i tot, per si us fa curiositat mirar-la. Volia mirar alguna cosa en coreà per practicar una mica el listening i tal, que jo he de mirar amb subtítols les coses, evidentment, si no entenc res. I he vist una pel·lícula que és de l'any 2013 que es diu Virus, que és sobre una pandèmia i la reacció per la part dels metges, els polítics, la població, l'evolució una mica de tot plegat, bastant paral·lel a la situació actual, i he pensat, mira, va, a veure si tinc curiositat. I l'he mirat i m'ha agradat, la veritat, alguna escena una mica no gore, però que dius, és que als coreans els agraden molt les coses de zombis i tal, i dic, això, o terror, però bé, només alguna escena. La resta de pel·lícula és bastant normaleta, però m'ha agradat. Si la voleu mirar, doncs jo l'he vist a Netflix. I ara crec que me'n vaig a seguir amb Kafka, que me'n falta poquet per acabar-lo. Crec que són 3 parts, ja vaig per la tercera part. Crec que avui ja l'acabaré, per tant, més tard potser ja us vinc a dir què m'ha semblat. De moment m'està agradant moltíssim, la veritat. Ja està, ja puc dir que he llegit La metamorfosi de Kafka. És que és un clàssic superbreu, no sé per què no l'havia llegit abans, la veritat. Així ja em treia l'espineta de Kafka. M'ha agradat moltíssim, molt. Si no l'he llegit, us animo a fer-ho. No m'enrotllaré gaire perquè crec que faré ressenya en un altre vídeo i allà ja m'explayaré parlant del tema, però només dic que m'ha agradat molt veure les diferents interpretacions que té aquest llibre, el significat que podem treure de tot plegat i que
molt guai, la veritat, es mereix la catalogació com a clàssic, sincerament. No he llegit res més de Kafka, m'agradaria que als comentaris em diguéssiu si heu llegit La Metamorfosi i si heu llegit altres clàssics de Kafka o altres llibres de Kafka, si me'ls recomaneu i quins són. I res, només dir això, que us el recomano molt, que m'ha agradat molt, que he gaudit molt de lectura, que aquest potser es veu una mica més gruixut però perquè té pròleg i epíleg, però la història en si és bastant breu, i que m'han agradat molt les il·lustracions d'aquesta edició de Nòrdica Libros, però que tinc algunes coses a comentar que no m'han acabat de fer el pes, però això ho guardo per al vídeo de la ressenya. I res més, ara potser miraré aquí la meva prestatgeria a veure... Avui ja no llegiré res més, ara ja a sopar, mirar una mica la tele, a veure què ens fan, però això, que demà ja triaré pròxima lectura. He de començar, he de llegir el llibre de l'avinentesa que tinc al Club de Lectura els dies 19 i 20, el del consentiment, però crec que entremig prefereixo llegir el llibre quan s'acosti més al Club de Lectura per tenir-lo més fresc, i encara queden més de 15 dies, llavors crec que entremig en llegiré algun de breu i això. Ara miraré una mica, però crec que triaré demà i ja us l'ensenyaré. Apa, bona nit! Us vinc a ensenyar els iogurts que m'encanten, com heu vist, Granja Armengol. No sé si allà on viviu n'hi ha, però si n'hi ha, proveu-los, són boníssims. Tenen moltíssims gustos: préssec, vainilla, maduixa, plàtan, cafè, avellanes, aquest m'encanta. I una cosa que m'agrada molt és que l'envàs que és de vidre, un cop l'has consumit i el rentes, el pots tornar. I bé, et descompten 2 cèntims de la pròxima compra, que dius, bé, això és una mica simbòlic, però jo en soc molt fan perquè per residus, bàsicament, no? Que el iogurt que hauríem de llançar al contenidor de vidre i trinjar-se i reciclar-se, o vés a saber què, ens assegurem que es reutilitza i que entenc que ells doncs, el renten com s'ha de rentar i el tornen a fer servir. I això, m'encanta totes les iniciatives que siguin per reduir residus, envasos i tot plegat. Jo, fan número 1. I res, això, Granja Armengol. I avui me'n menjaré un de préssec. No sé si l'he provat, diria que no. Porto no sé quants minuts parlant i no gravava. Res, venia a disculpar-me per no haver gravat en tot el dia, perquè he estat fent encàrrecs i coses i no he llegit, però us vull venir a parlar d'una iniciativa molt xula que jo fa anys que hi participo i que potser us interessa. La iniciativa es diu Reyes Majos, no Magos, Majos. Us deixo l'enllaç a aquesta informació. Aquest any ja no sou a temps de participar-hi, però potser us voleu apuntar al butlletí informatiu per l'any que ve. Bàsicament és una iniciativa en què participen diferents ONGs, organitzacions. Jo he rebut aquest any per correu, però si no ho reps a casa teva, és una carta als Reis d'una persona que està en situació de risc o en situació desfavorable o que no té recursos, i bàsicament aquella persona et demana un regal de Nadal i tu li compres, i llavors a l'ONG tu ho envies, no saben qui ets. I un dia a l'ONG fan com el dia que venen els Reis i es donen els regals a totes aquestes persones, i no sé si he participat ja 4 o 5 anys, i aquest any m'ha tocat fer el mateix regal que el primer any, i és unes bambes, i aquest matí les he anat a comprar. I res, que jo crec que és una iniciativa molt bonica per persones que potser passen el Nadal soles o que no es poden permetre comprar-se un regal i necessiten alguna cosa. Doncs altres anys també m'ha tocat comprar una mini pimer, un anorac, coses així útils i necessàries, no? I això, que us deixo l'enllaç per si us hi voleu apuntar per l'any que ve. I bàsicament he estudiat una mica de coreà per fer els deures de dijous i així, però encara tinc temps demà, llavors avui no m'hi he posat gaire, però us vinc a ensenyar el llibre que començaré després d'haver llegit La Metamorfosi, i és La balada del cafè trist, de Carson McCullers, traducció de Yannick Garcia, l'altra editorial. És un llibre de relats, me'l vaig comprar per Sant Jordi, per llibreries obertes, i no sé, no en sé gaire més. Tinc ganes de llegir-lo, crec que són 5 o 6 relats i fa molt que no llegeixo relats. Upa! M'ha sortit disparat al punt.
I això, que ja us aniré explicant el què, però que llegiré aquest llibre. S'han acabat les vacances. Res. Avui jo volia explicar-vos moltes coses, però ahir vaig estar editant els dies anteriors i crec que aquest vídeo s'està allargant molt i com que tampoc em vull enrotllar, crec que ho deixaré aquí abans, però que no sé si vau veure el BookTag. Sí, el BookTag del New York Times, que a mi em va agradar bastant fer-lo i crec que va quedar bastant xulo, us el deixo per aquí. Jo hi vaig dir que no estava obsessionada amb en Puixin. En Puixin és aquest gat, que fa poc vaig descobrir que és una gata, per tant és la Puixin. I em fa gràcia perquè vaig dir, no estic obsessionada amb aquest gat, perquè tinc un llibre de receptes d'aquest gat, però també tinc aquesta tassa, també tinc aquest nino, també tinc aquest altre nino i tinc, que ho tinc a Calella i algun dia ho he de portar aquí a Barcelona, un peluix i uns mitjons i diu, no estàs obsessionada amb el bitxoquet, no, que va. I res, que us ho volia ensenyar. I això, que la meva intenció era avui, que ja ara em poso a treballar a la 1 del migdia del dimarts, que he perdut els dies, la concepció de quin dia estem. Jo ara em poso a treballar i la meva intenció era avui també explicar-vos una mica, bé, per qui no ho sàpiga, jo treballo de correctora al diari Ara i us volia explicar una mica com treballem, com funciona la correcció en un mitjà de comunicació, però és que aquest vídeo si no es farà etern, llavors en cas que us interessi, doncs em puc fer un vídeo a part o en un altre blog literari que faci més endavant, però és que si no aquest vídeo durarà moltes hores i també tampoc vull que si això és una mica un tema interessant no hi arribeu perquè el vídeo és massa llarg, cosa que si esteu veient això vol dir que heu arribat fins aquí, moltes gràcies. Però això, que donaré per tancat aquest blog, també perquè això, ara m'he de posar a treballar, si el vull penjar dijous, avui ja som dimarts, he d'acabar d'editar el vídeo demà i no em vull allargar gaire més. Però això, que m'ha agradat molt fer aquest vídeo, espero que us hagi semblat una mica, no sé, interessant, al cap i a la fi la meva vida, no? Però les coses que he volgut compartir amb vosaltres, a part de les coses de llibres i així, doncs que us hagin agradat i us hagi sigut amè, distret, entretingut. I sobretot això, que si em voleu dir als comentaris si us agradaria veure més vídeos d'aquest tipus i si no, més més vídeos com els que acostumo a fer normalment, doncs a mi m'agradaria també saber-ho per veure què us interessa, no? I això, que m'agrada molt compartir aquests 4 dies amb vosaltres i que a comentaris doncs, em podeu deixar les vostres impressions, quin llibre esteu llegint, si heu llegit La Metamorfosi, si us agraden els llums de Nadal del carrer, tot el que hem anat comentant. I ens veiem per les xarxes i estigueu atents perquè d'aquí uns dies, bé, per Nadal estic preparant una cosa i d'aquí uns dies ho publicaré a Instagram i això, que m'agradaria molt comptar amb tu concretament i això, que fins la setmana que ve. Adeu!